Avui recomanem una obra de coneixements titulada Everest i escrita i il·lustrada per Sangma Francis i Lisk Feng. És un llibre il·lustrat que explica diferents aspectes sobre la muntanya de l'Everest, des de la formació de la serralada de l'Himàlaia fins com va rebre el nom, o, per exemple, qui hi viu, quines llegendes hi ha al voltant de la muntanya, quins són els diferents medis i la flora i la fauna a les diferents altituds de la muntanya, quins són els aspectes al voltant de l'alpinisme, les ascensions més importants, i també els aspectes medioambientals, com per exemple les deixalles que s'hi han trobat. És un llibre molt complet, amb moltes dades, amb molta informació i gràficament molt bonic.